Conclús i la Graua, i també el Gegantó. Amb les cuques de Vallorquina, la Verda, el Pingüí, la Rosa i la Marieta. Tenim l'Estartit, que ens han vingut a, també a acompanyar, amb el seu gegantó. Thank you.
anat a Sexpo, amb l'escola, i aquí van sortir aquests germans. El de 35, crec que s'havia de mencionar. Gràcies, Torroja. La plaça és vostra. De 30, 33, 35. O sigui, si voleu patir, aneu a trobar. Veïns també nostres. Ens hem preparat.